Per la sessió d'avui no necessitem material. Farem treball cardiovascular amb exercicis d'aeròbic i boxeo. Començam! Marxa! Flexió i endavant. Quatre més. La darrera i marxa. Zero i amunt. Quatre, tres, dos, caldo. Quatre, tres, dos, un, marxa. La V. Última, zero i amunt. Quatre, tres, dos, caldo. Quatre més. Dos. Marxa. Pas creuat. Genoll. Vale, marxa. Primera cançó, cardio. 3 exercicis. Farem marxa o skipping genolls amunt, squat i salt, si podem, i jumping jack. Seguim, marxa. Squat, ara sense salt. Jumping, sense saltar ara. Saltant. Si no puc saltar, me quedo sense saltar. Si me canso, també puc parar. Aguantem. Marxa. Squat amb salt. Dos més. Últim i zeros amunt. Tres, dos, un, jumping. Si no puc saltar, obro i tanco.
3, 2, 1, marxa! Es pot amb sal. Sigo. 4, 3. Últim. Lleno d'amor. Si no puc saltar aquí. Jumping. Soltem una mica un pot d'aigua. Aeròbic. Genoll amunt. Step. Sense parar. Braç estirat davant. Braç amunt. Pas creuat. Step. Genoll i braç contrari. Pas creuat. Genoll i braç. Últim. Marxa. Genoll amunt. Quatre genolls. 1, 2, 3, taló. 4, 1. Genoll. 1. Taló. Step. Braç estirat davant. Vale. Una mica de boxeo i cardio. Primera seqüència. Seran 4 davant. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 3, 4, 1, 2. 1, 3, 4, 1, 2. Quan salto, flexiono una mica. Última. Marxa. Quatre diagonals. 1, 2 de baix. Pausa, patada. 1, 2, 3, 4, avall. 1, 2, pausa, patada. 1. Avall, avall. Pausa, patada. 1, 2, 3,
Farem el primer que hem fet. Davant. 1, 2, 3, 4, salto, salto. Canvi, amunt. 1, 3, avall. Pausa. Patada. 1. Avall. Pausa. Patada. Últims. Avall. Pausa. Patada. Última. Marxa. Soltem una mica d'aigua. Següent de cardio. Skater. Si no puc saltar, vaig aquí. Si puc, salto. Salta tisora. Davant darrere, saltant. Si no puc, faig les passes. Salto, obro aquí. 1, 2, tanco. Avancem. Marxa. Skater. Tisora. Marxa. Per recuperar una mica. Step. Doble. Step. Salts davant darrere. Salto. 1, 2, tanco. Vale, soltem una mica. Aeròbic. La V. Lent. El mateix, quan vaig davant, baixo. Creuat. Quatre. Marxa. La V
En salt. Si no puc saltar, faig la V sense salt. 2 més. Última i marxa. Creuat. 8 més. 2. Marxa. Marxa. 1, 2, 3, 4 i baixo. Aguanto avall. Aguantem aquí. Aguanto. 3, 2, 1. Amunt, marxa. Tornem a baixar, aguantam. 4, 3, 2, 1, amunt. Soltem. Amor. Última, la V. La V baixo. La V normal. Soltem una mica d'aigua. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Despacito, mami, yo sé que te va a encantar. 4 upper. 1, 2, 3, 4. Dreta. 1. Creuat. Esquerra. Upper. Patada dreta. Creuat. Patada esquerra. Upper. Patada dreta. Creuat. 1. Patada esquerra. Upper. Dreta. Creuat. Esquerra. Upper. Dreta. Creuat. Esquerra. Upper. Dreta. Creuat. Esquerra. Últim. Upper. Dreta. Creuat. Esquerra. Salt. Dreta. Canvi. Laterals davant. De costat a costat. Apretem abdomen. Repetim. 1, 2, 3, 4. Dreta, creuat. Esquerra. Upper. Dreta. Creuat. Esquerra. Amunt. Última. Dreta. Upper. Creuat. Esquerra. Salts.
Sigo. Dret davant. Canvi esquerra. Dos. Vinga, aguantem. Laterals. Dos i dos. Vale, marxa. Bevem una mica d'aigua. Marxa. Combinarem cardio i algun pas d'aeròbic. No paro les cames. Dos davant, on? Dos amunt. El mateix amb cames. Pas creuat. Genoll. Marxa. Farem 1, 2, 3, 4 lateral. 1. Davant. Lateral. Seguint. 1, 2, 3, 4 lateral. Última. Genoll amunt. 3, 2, 1, taló. 3, 2, 1, marxa. Farem la W, avant, arrere. Avant, arrere. Aguantem. Combinarem com vaig davant. 1, 2, arrere. 1, 2, avant. 1, 2, arrere. Taló. Avant. Genoll, genoll. Arrere. Taló. Avant. Genoll. Arrere. Taló. Arrere, taló. I marxa. Braç creuat. Els peus d'estep. Diagonal amunt. Davant. 4 laterals. 1, 2, amunt, diagonal. 1, 2,
apreta abdomen. 2 més. Últim. Marxa. Salts davant darrere, una mica flexionada. Petitets. Obre i tanco. Aguanto. Quan obre, amunt. Si no puc, sense saltar. Avancem. Una mica més. Vale. Soltem una mica. Vinga, braç davant. Davant. Els dos alhora. Amunt. Amunt i avall. Esquena recta. Tres. 2. 1. Marxa. 3, 2, 1, davant darrere. Obre i tanco. Davant darrere. Obre i tanco. Quan obro, amunt. Vale, soltem, bevem una mica d'aigua. Mos queden 2 cançons i estiram. Squat lateral, alternat. 4 més. Últim. Endarrere. Alternat. Dos més. Amunt i darrere. Dos més. Últim. Canvis. Dos més. Step. Desde aquí. 1. Estiro bé. Última. Soltem una mica.
Fem l'última cançó, moviments lents, vale? Respirant. Tipus és que vam fer una altra sessió. Vale? Començarem des d'aquí, una mica flexionades, anem amunt, baixem, estiro davant, separo i torno aquí, amunt. Yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo, burro, patio está vacío, suenan las Lent i controlat. Anem modificant el moviment. sigo jugando, Me quedo aquí, hombre, tanco flexionada. sigo jugando y siempre me castigo. Tanco. Solo quiero que te vayas, Estirem cames, solo un braç, que se sempre el mateix ara. Canvi de braç. Anem cap a baix. Estiro cames. Flexiono cames. Pujo braços. I pujo jo. Baixem. Baixo baix. Estiro cames. Les flexiono. Estiro braços. Amunt. Vinga, l'última. Vai avall. Estiro cames. Baixo. Estiro. Amunt. Vale. Des d'aquí. Cercle. Lent. Lent i controlat. Canvi de sentit. Agafem aire. El nen saltant. Últim. Obro i tanco braços. Lent i controlat. Amunt i avall. Busco màxima amplitud. Espatlles endavant. Endarrere. Amunt i avall. Soltem una mica. Vinga, ara estirarem una mica. Començarem per rotar el turmell primer de tot. Cap a un costat i cap a l'altre. Uns quants cercles a dins, uns quants a fora. Canvi de peu. Nova variant del sentit. Flexió, extensió de genolls.
Obro i tanco. Tanco i obro. Fui solo una más de cientos, sin embargo fueron tuyos los primeros boleteros. Separo cames. M'inclino una flexionada, l'altra estirada. Que hay ascensores prohibidos, que hay pecados compartidos, que tú estabas tan cerca. Me disfrazo de ti, te disfrazas de mí y jugamos a ser humanos en esta vida. Canvi de costat. Guardo el agua por ti, te deslizas por mí y jugamos a ser dos gatos que no se quieren dormir. El mateix, però al davant i estira la del darrere. L'ha d'estirar tota la part posterior. Bessons, isquios. Canvi de costat. La de davant una mica flexionada, la de darrere estirada. Esquena recta. Y jugamos a ser humanos en esta vida gris. Guardo el agua por ti, te deslizas por mí y jugamos a ser Canviem. Mos agafam el peu per estirar quàdriceps. El cos el més recte possible. Si no puc, no aguanto una taula, cadira, paret. Si puc, mantinc l'equilibri. Mirem un punt fix. Canvi. Estoy tratando, no quiero no estar a tu lado. Me disfrazo de ti, te disfrazas de mí. Jugamos a ser humanos en esta vida gris. Guardo el agua, Canvi. Ens ficam un genoll a terra i des d'aquí m'inclino endavant. Ens ha d'estirar la part interior. Me moriré de ganas de decirte que te voy a echar de menos. Esquena recta. Las palabras se me apartan. Canvi de costat. Las entrañas, finjo que no sé, que no has sabido, finjo que no me gusta estar contigo. Y al perderme entre mis dedos, te recuerdo sin esfuerzo. Me moriré de ganas de decirte que te voy a echar de menos. Ens fiquem de peu. Soltem una mica. Agafem aire. El soltem. Última, amunt. Soltem l'aire. Bravo! Molt bé!